Anem a seguir el sensor de temperatura i anem a posar-li que ens avisi si un senyal acústic. Per fer-lo, tinc aquí una espècie d'altaveu i amb el mateix circuit del vídeo anterior, simplement en lloc del LED podem posar aquest i ja ens funcionaria. Simplement aquí anem a veure si baixa la temperatura. No. I aquí ja comença a fer aquest soroll. Però tenim el problema que això no s'apaga, puja la temperatura a 50 graus i segueix indicant que fa fred. Tenim que arreglar-lo, no funciona correctament. Doncs tenim que afegir alguna cosa perquè si la temperatura és més alta, es modifiqui. Per això tinc que agafar un altre bloc. Si la temperatura és tal, que passa això, però si la temperatura és major de 3 graus, no ha d'avisar que va bé, podem posar una cara somrient, aniria bé, està content, que podríem posar aquí una cara que riu, ok, que va tot bé. Podríem posar això, està bé, i el pin del soroll, aquest tenim que dir que és low, de manera que s'apagaria. Ara, si la temperatura passa de 3 graus, la pantalla que està content, o una V o qualsevol altre símbol, i no ha de fer soroll. Anem a veure si funciona. Temperatura 21 graus, cap problema. Baixa, fa fred, i comença a fer soroll l'alarma, però si torna a fer calor, la pantalla canvia i surt la V que està tot bé. I deixa de fer soroll. Baixa fred, a 2 graus, soroll, avís de fred. Aquí diu que està bé. Podríem posar un tercer, de que fa calor. Podríem posar un altre símbol, posant una altra condició. D'acord? Ara ja sabem posar-ho amb LEDs i també amb senyals acústics. Molt bé.